molt bona vesprada. Un dia més amb tots vostès en el temps de magazina Telesafor. El saludem com és sent habitual des de les instal·lacions de l'hotel Bairena, sí, a la platja de Gandia. Unes instal·lacions, un hotel que és eh, dels més coneguts a la platja de Gandia i està ara de gom a gom. I és que estem en plena temporada turística i sabem que la platja de Gandia és una de les principals destinacions turístiques de tota la comunitat valenciana i de tota la costa mediterrània. Nosaltres venim així per a parlar de qüestions eh, que, en les quals ocupem el test de magasí. Per exemple, avui eh, anem a fer referència a... Ells es fan anomenar Iglesia Palmariana de la Orden de los Carmelitas de la Santa Faz en la província de Sevilla. En, agafen el nom de la localitat de El Palmar de Troia. Eh, diuen que són una ordre religiosa, però realment són una secta. Una secta eh, que pot arribar a enganyar i destrossar vides i famílies. Eh, anem a d'aquesta qüestió perquè eh, la nostra següent convidada es va, esperar, va contar la seva experiència eh, amb tota la seva família i de moment una de les seues germanes està encara dins d'aquesta secta de la qual fa anys que no sap res. Anem a conèixer la seva experiència per a que servisca d'exemple en el que pot passar amb aquestes sectes. De seguida el socondem. I estem preparats, eh, com els comentava fa uns moments, anem a parlar eh, d'una qüestió la qual volem posar el toc d'alerta, perquè eh, cal tindre molta cura amb les eh, anomenades sectes, encara que moltes d'estes col·lectius, entitats, es faran anomenar ordre religiosa, com pugui ser, per exemple, la que està ubicada en el Palmar de Troia, en la província de Sevilla. De ben segur que a través dels mitjans de comunicació estatals hauran, hauran conegut, hauran sentit parlar de situacions que han, vist, han viscut i viuen. Familiars, eh, que tenen algun membre de la seva família des d'aquesta secta, ordre religiosa. Ells es fan anomenar Iglesia Palmariana de la Orden de los Carmelitas y de la Santa Faz. Una de les persones que ha patit en eh, primera persona el que pot arribar a fer, el mal que pot a fer pot arribar a fer a una família, aquesta secta, aquesta ordre religiosa, és Clara Ramírez, en veïna d'Oliva. Clara, molt bona vesprada. Clara, bona vesprada. Bueno, parlem, eh, comentem. Bueno, es farà anomenar ordre religiosa, però tenim clar que es tracta d'una secta. Ja, sí. No? Sí, sí. De, vist des de dins es viu d'una manera, però vist des de fora és una altra. Comentes el teu cas, eh, perquè comentava eh, que tu has viscut des de primera fila... Des de que vaig néixer. Des de que vas nàixer. Perquè tota la teva família eh, ha sigut, estava... Ha segut dins del Palmar. Tot, tot va vindre per a raó del, de, del meu iaio, el pare de mon pare, que va ser quan vas començar a sentir de les aparicions i es va desplaçar hasta, hasta, allà, hasta a Sevilla. Uh -huh. I ahir va ser quan, quan ell va... Es buquer, li, és que, que el meu iaio va, eh, va estudiar en un seminari. Uh -huh. I entonces, i tot això, lo referent a Déu i la Mare de Déu, que pues, ho portava molt. Ho vivia molt. Sí. I va anar, i vas començar a creure, i vas començar a, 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 portar a mon pare i els fills, els tres fills que li quedaven, i va ser el meu iaio qui mos va clavar ahí dins. Uh -huh. Per tant, tu vares nàixer ja directament nis, en relació amb, amb, aquesta, sí dins del Palmar de, Des del de Troia. Palma, Sí. I clar, després com evoluciona tot, perquè tu ara, eh, després tota la família ja es desconnecta en aquesta secta, excepte, és la teua germana la, la que germana, continua? La, la tercera, la meva germana tercera, sí. És que al principi era, eren unes coses fàcils que se podien portar, però després quan ja vas començar a agarrar el papa Clemente ja va començar a posar-se més en sèrio i la cosa va anar més en sèria, ja, pues, va ser quan van a començar a treure moltes normes, van a començar a dictar coses i clar, al principi es podia portar però va arribar un moment en què, en què no. I a, a raó d'ahir pues va ser quan van a començar a hi haure problemes i sobretot entre les famílies. Uh -huh. I tu en, en quin moment com és, eh, no sé, com, com alces l'orella, com el dones compte eh, d'on estaves realment? perquè jo tenia molts problemes. Primer vaig començar a tenir problemes en escola. Clar, la gent se burlava de mi perquè jo sempre anava vestida amb faldes llargues, no podia fer, fer, gimnàsia. Després no podia estar en classes de religió tampoc. Cada vegada que anava el retorn a preparar-nos per a la primera comunió, jo no podia escoltar-lo i tenia que eixir-me de classe. Després, a les excursions que, que hi havia algú que visitava alguna església, jo no podia anar perquè no podia aixafar ni siquiera cap d'escaló de l'església. Tenia moltes coses prohibides i en el moment en què van començar a dir que no se podia anar a la discoteca, que no se podia anar a la platja i que eh, n'hi havia que deixar ja la màniga curta, posar-vos màniga llarga i anar a veure em falta d'aquests peus, pues ahí ja jo me vaig rebotar. Mm -hmm que tu has nomenat el Papa Clemente. Eh, sí, clar, tots, De ben segur que en parlar del Palmar de Troia eh, en molts mitjans de comunicació hem vist la imatge del, de ser Papa Clemente, que era un home eh, que per un accident va perdre A els dos ulls. Els dos ulls eh, però clar, ell i, i un tal Manuel, Manuel el Padre Isidoro, li diuen. Eh, varen crear la, varen fundar la, la secta sí. arran de ses aparicions de la verge raó, que, has, sí. que has dit allí en, en la zona, era la zona d'Utrera, no? Una, sí, el, eh, és Utrera i després n'hi ha un poble que es diu el Palmar de Troia allí mm -hmm. i en aquesta pedania, segons conten, va, va aparèixer la Mare Déu a les quatre xiquetes. I va mm -hmm. ser quan van començar a anar gent a, a fer que, que, que tenien aparicions. I ell que va prendre les riendes de tot va ser el papa Clemente sí. i Manuel Alonso, que era l'idea en el padre Isidoro. Ah. I ahí va ser quan van alçar pues, tot el que, lo que se veu, la basílica, quan sí. la gent va començar a anar a Masia, perquè la gent va començar a creure que de veres hi ve a la Mare de Déu, que tenia estigmes, que en quan era de s'ho i tot, s'ho mm. i tot, saps? Clar. Entonces. Eh, que tu has comentat que vais crear, vais alçar l'arma quan varen començar a dir que no podies anar a discoteques, mm. eh, que no podíies relacionar, perquè clar, en esa secta, nemadiroia ja directament, eh, sí. està prohibit relacionar-se amb persones de fora de la Sí, dia, sí. de l'església. Abans no, abans, per exemple, podíem parlar en en en, en els companys de escola, podíem tindre amics, però després ja va arribar un moment en que nos varen prohibir tindre formar una relació que no fos gent palmariana. És a dir, jo volia eixir de marxa però no podia tindre relació amb un xicó, no podia uh -huh. festejar. Si, si no era palmarià, doncs, clar. clara. a mi van començar a posar-me una sèrie de, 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 normes i jo no estava d'acord. Jo vaig tindre problemes amb mon pare, de fet per això me va tirar tres dies fora de casa mon pare. Ho vaig discutir amb ell. Per no complir les normes per, de la sí, secta. Sí, perquè mon pare em va dir que si estava baix del seu techo tenia que complir les seues normes, sinó que me n'anava al carrer. I, Clar, I sembla curiós, Clara, eh, totes aquestes prohibicions, mentrestant, i ara s'ha conegut, està publicat, sí. que el papa Clemente hi ha de marxa de festa, per la nit de, sí. de Sevilla i eh, el seu secretari particular va confessar que estava eh, tirant els diners eh, sí. dels fidels eh, per els bars. Sí. És a dir, espera'm, és a més el coneixien com a La Voltio, tenia el sí. nom de com a La Voltio, per re, el treball que havia tingut en, el, en Sevillana d'Electricitat, de, sí, de és a dir, sí. el papa de la secta no podeu parar en gent de fora, jo me'n vaig de marxa per la nit i encara tens els diners dels fidels. Sí, però és que la gent no ho sabia, perquè per la nit, després de resar, tots a casa i prohibit al carrer, n'hi havia que dormir fins al dia següent. I clar, ell ho feia pues, amagat, com ells de, de, des d'allà el Palmar se n'anaven a Sevilla, pues, clar, Igual en el trajecte ese s'aparaven i feien aquestes coses, però mm. jo no sé si ha sigut per part meva, però moltíssima gent és ingenua i no sabia ni la meitat de coses, crec jo. Clar, és que vist des de fora, Clara, eh, per això mm, eh, eh, que conèixer poc... molt el cap, eh? Te sí. molt el cap. És, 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 un, és una cosa psicològica, és... Si no fas això aniràs a l'infern, si no eres, seràs una, una, mala, una mala família, seràs, no el voldran no, i, i aniràs sempre a l'infern. Estàs com si fos amenaçar i sempre tots els dies recalcar, n'hi ha que resar, n'hi ha que resar perquè la gent és molt roïn, eh, eh, tens que resar per purificar els teus pecats per, a, per, a, per a la resta del món, i ha que resar per ells perquè ningú resa per ells i sempre està el nostre senyor Amadeu plorant perquè, i clar, és tan tan i el matxacamenta aquesta que tens que és que t'agarra por. Clar, però clar, tu vas tindre sort per d'alguna manera d'obrir els ulls i sí. vas vale ser forta per a donar aquest pas. Vaig ser la primera de cinc germans i em va costar molt, però, clar, també en la, en la família dels Moscosins, del Montillo, també, també van començar a reaccionar, no només en, en la meva família, sinó moltíssima gent, quasi tots van començar a donar-se compte, el, perquè en el moment en què ens van prohi prohibir totes aquestes coses, jo trobo sí. que la gent ja es va donar compte el, i vas començar a deixar-se. Però una de les teves germanes, ho comentàvem al principi, continua sí. ahí. Sí, ella va entrar en 17 anys. A la meva germana li van menjar el cap. En 17 anys i d'això fa va entrar en t'has dit. Sí, i, I quan de temps eh ha passat, quan de temps que no la que no la veus? Jo fa que no la ve 25 anys. 25 anys. 25 anys. Que no la veus perquè està dins del està dins del Palmar. Del Palmar de Troia i no pots entrar. Jo sóc una scum vulgapera, i sóc una anatema. Bendit. Mm. Jo no puc anar allí ni per a la meva germana perquè tinc que ser eh, palmariana. Si no sóc palmariana no puc accedir a ella. Està totalment prohibit i no sabeu ni quina, què està fent allí, eh, quina la seva, a què es dedica allí dins. No, no sabem res. Eh, en quines condicions està? Si està Nos bé, diuen, o... diuen el que volen sentir i ja està. Bueno, a ma mare. Ma mare sí que ha tocat alguna vegada que altra per telèfon, dient que és la mare de, de Madre Maria Verónica, perquè la meva germana li diuen Maria Isabel Ramírez, però uh -huh. quan estàs allí dins te canvien el nom. Uh -huh. I li varen posar hermana Maria Verónica de, de la Santa Faz, Y mamaria siempre que gritaba por teléfono, preguntaba: Soy la madre de Madre María Verónica. Está muy bien, está muy bien, tranquila que está muy bien. Quisiera hablar. No, no, ahora no se puede poner. Está muy bien, gracias. Y pam, en el teléfono. ¿Pero que no dicen de allí en cada momento? No. Ahora no. Avanz, sí. Cuando estaban en Sevilla, sí. Puchaba al Palmar Palmarto tres días, pero ahora están allí distancados. Y ahora no visen no de allá del recinto. Y claro, eh, ante esa situación, claro, son ya mayor de edad. Mm. Sí. No es para hacer. Eh, no. Heu intentat, s'heu assessorat a... en l'àmbit sí. judicial? A veure, jo també he estat parlant amb un abogat de Sevilla, que, que ell porta un cas d'un xiquet una germana peruana que està allà dins i la vol traure, però no pot perquè el viatge és molt llarg i costa molts diners. Jo vaig estar parlant amb aquest abogat, perquè la meva germana i jo són les que més estem decidides a, a traure-la, i l'home ens va explicar tot, ens va dir, sí que se li pot traure si claves a un, a un, psico, un psiquiatre forense allí, perquè el Palmar en la justícia no es clava, és a dir, que el que demana la justícia, inclò, inclòs quan s'ha denunciat alguna, algun sequest, un sequestre, per exemple, mm. la Guàrdia Civil ha anat allí i ells han tret a la persona a demanar. En aquest cas jo vaig anar i vaig de denunciar que la meva germana estava retesa i la Guàrdia Civil el dia següent va anar i en la denúncia va fer a la meva germana. Li va demanar el DNI, va comprovar que era ella, i es va llevar el vel, perquè clar, sempre portaven la cara tapada, un dia ja no la porten, però... La Porta va... Portaven la cara tapada sí, en, un en un vel. Sí, en un vel, sí. I va comprovar que era ella, i li van dir que la seva germana havia vingut a buscar-la perquè pensava que estava retesa. I la meva germana li va dir que no, que ella era major d'edat, i que ella estava allí molt bé, que no se preocuparan per ella, que no queria saber nada del món exterior. Cerebro lavado completamente. Sí. Anul Anulen a la persona. Està completament anul·la, sí. I el problema, el problema és que si per una d'aquelles jo aconseguim traure-la, després si per una d'aquelles la meva germana està ací i arriba ací i se'n diu de tornar a anar, i se'n torna a anar, què fem? Claro. ella, ella la tenen, la en el que menjat perquè si ella és, serà una mala monja. Això per començar. Si se n'hi és, casa no la voldran, perquè els pares no la podran tindre, perquè els pares estan excomulgats. I ella, mm. com és una monja palmariana, no té on anar i, i que la família no la té que voler, la tenen que rebutjar i que, i que ningú la voldrà. Mm. Això és el que li té clavat. Clar, eh, abans deies, eh, bueno, comentàvem abans eh, que és, com, és molt complicat eh, fugir sí. d'aquestes sectes eh, per la por que el fan agarrar també i, sí. i a més eh, no, s'han donat alguns casos de, de morts en estranyes circumstàncies sí. com per exemple va ser, ho comentàvem abans d'entrar de, en l'entrevista eh, un tal pare Tobias que era un arlandès sí, que va aixir sí, sí. i que va denunciar eh, abusos, abusos sexuals sí. dins de la mateixa secta després eh, el va encomèixer per a que tornara al, al, el Palmar, Palmar i dos dies després va faltar. Va faltar. En Clar, -la, la família, sí, la família va, va demanar explicacions, va, pues veia negligències, però ha ja estava allí soterrat, està, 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 ja està sense soterrar. ningú tipus de... Sí. És es que allí baix ells tenen una cripta. La cripta és un, bueno, és un cementeri i allà està sí. tot el món. Conforme van morint se van enterrant-los allà baix. Entonces, clar, jo l'aport la, jo la por que em fa és que la meva germana falta algun dia i que no m'enteré. Ah, això no va dir, perquè si no, és que no que no m ho m ho si el moment de, si la teua germana faltara, no ells estan alterarien. obligats a avisar-vos? No, no. avisar Deurien d'avisar, però no, no, no diuen res perquè som excomulgats, no perteneixem al Palmar. I tot això en total llibertat, sí. ho fan? Ells, veure, ells estan des de l'any 82 que estan legalment legalitzats com a ordre religiosa, però que dins de, la, de lo que és la, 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 com es diu, la religió catòlica no es ah, reconeixen com a clar. tal. I més tenint un papa, perquè ells s'autoproclamen papes, doncs és clar. Sí, el tema dels papes és curiós perquè després de, en el 2016 eh, va ser, diguem, quan un poc eh, va saltar l'alarma la, sí. des de tot el col·lectiu eh, perquè segons les anotacions que ha fet el papa eh, d'aquest moment Gregorio XVIII Ginés, Eh, sí, Sergio María Ginés eh, va abandonar l'ordre per anar-se amb, una exmonja ex de sí. ordre, no? I amb el temps, eh, Ginés va confessar que l'església palmariana era un muntatge i una farsa. Sí. És a dir, clar, eh, davant d'aquestes confessions se'l preguntes, però què més proves volen? Però suposa que aquestes declaracions no arriben dins. No, no, el, el papa, eh, ell, ell ja parla a, a, a l'altar i ell diu a sos negre, a sos negre, a sos negre i tots han de fer el que ell diu. Si ho diuen ja saben que estan els i la gent té por. Sí. És que tenen por de de, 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 no complir aquestes normes perquè volen estar ahir dins. Ells creuen que ahí està la veritat. Per això ells diuen, donen diners perquè donen llimosna clar, per a poder contribuir a, a, alçar el palmar perquè puguen menjar també no sols els, els, els frailes sinó les monges també perquè a, fe, a dia d'avui n'hi ha 15 monges incloses la monja germana doncs mm -hmm. és clar, tenen que sobreviure d'alguna manera i entonces, pues, la gent poc o molt pues, dona llimosna Tu has anat al mes d'una vegada allí a les, eh, al mateix palmar de, sí, Troia Sí, jo està dins, sí, sí si ha anat. No, o si sigui, ha anat després per a... A, traure, per a, veure, a veure si podia treure'l. A veure, a, a parlar amb la meva germana, o sí, sigui, dos vegades ha estat allí. I suposa que d'aquestos viatges, eh, clar, que no has pogut entrar, eh, has arribat a parlar amb la gent d'alguns veïns del poble, no sé... No, de tant... sempre, que diuen que no es relacionen amb ningú, que no... En ningú, no tenen jo he parlat amb amigues meues, en, clar, que continuen allà vivint, i una de les dones, que és, és molt amiga de ma mare, aquesta dona, pues clar, s'ha des, desvivit per aquesta iglésia ajudant-los en tot el que ha pogut. I el dia més pensat per no, no a complir una cosa que es va demanar el padecidor es va escomugar a tots. I, és, i és quan la gent ja mira, dir creu i ratlla perquè és que vamos, després de lo que fas per ells i que, i que t'ho paguen a Xina. Sí. Entonces, sí, jo, jo, vosaltres tenen comunicació entre alguns que intentem parlar, però la majoria de la gent el que vol és oblidar, vol estar tranquils, sense recordar, perquè no tenen res allà dins. Jo, si no fos per la meva germana, doncs pues igual a millor tampoc. Clar, ja estàs jo fora, accept, és... Clar, accepta el meu passat, perquè el Palmar ha sigut cosa de la meva vida, i ho ha passat, i ho ha vist mal, bé, però, però ho, ho assumisc. Però si avui dia estic ahí lluitant, és per la meva germana. Mm. Eh, no no la tovalla respecte a la teva germana, no, no, mantens no, no, no. l'esperança que algun dia Puga eixir. Puga eixir. Sí. Si ella vol, sí però sí, clar, jo, no, però està molt mal. Des de dins Poder mateixa, com se li fan mal, obrir els ulls? Molt... No, de dins no la tenen que fer obrir els ulls. I si no es pot contactar amb ella, ni ella pot eixir? Ella ens va escriure una carta als meus pares perquè vam començar a manejar-nos per veure com estava, com no estava i ella es veu que li varen dir que ens escriguera una carta no? i ens demanava que per favor deixarem de molestar a l'alta jerarquia que, Sí, clar, que, que ella estava molt bé, que estava allí perquè volia i que estiguin tranquils, que ella no, no, no patia, ella resava per nosaltres perquè estiguin tots bé, però que deixaren de molestar. Mm. Clar, a mi aquestes paraules me van impactar perquè, no sé, estem preguntant per tu, volem saber de tu. Clar, aquesta carta que va escriure ella estava dictada, Sí super, però estava clarament dictada, perquè jo les poques vegades que me comunicava en ella, me recorde que una vega una carta no va contestar i me va dir Mari Clara, vull a pedirte un favor, quan em una carta, escríbeme coses que no me tengan que tachar, perquè si no jo no entenc lo que me dices. És a dir, jo els movus cartes les exigia primer el superior, després la seva superior i després a ella, i a ella li arribava la carta quasi tota tachada. Molt dur. Eh, el millor que es pot fer davant d'això és... Eh, bueno, encara està ara, perquè després a Gregorio XVIII... Ara està Pedro, eh, Pedro III. Sí. És el nou papa. És el nou papa, sí. Dien que si sí, este clar, papa i era més... Privilegi suposa que tots tindrà el papa allí. Sempre, sempre. Sempre s'ha tingut, mm -hmm. sí. I dies que és el més... Suau, això diuen, que pareixia suau, però jo crec que continua la mateixa. Hmm. Continua la mateixa. Eh, continua sent el, el, la, la mateixa secta. Sí, continua sent igual. Això de que van de clive, jo crec que no, eh? No, no. Hmm. Que va. No, no, és que no, no, ve, no veig... A veure, jo, per exemple, he vist fotos i he vist fotos de, de, de les monges que estan allí, però jo no distingués que la monja germana. Això anava no a dir-te, mai has, has, arribat a veure... No. A distingir la teua germana. No. I això que no porten bé, però n'hi ha una foto que, que l'han publicat, i, però és que no aconseguis veure-la, no sé quina d'elles és. Mm. Està viva, sí, està viva des del mes de, de, de juliol de l'any passat, que ens va escriure aquesta carta. Però, ahí està. Molt bé, Clara Ramírez, eh, gràcies per, eh, per acompanyar-nos. Volíem, el que ha comentat al principi, volíem aprofitar la teva experiència eh, perquè mmm, de deixar ben clar eh, perquè, clar, continuen en marxa les sectes, això vol dir que sí. tots són susceptibles de caure en mans d'una secta que ens anula, es fa ser llevat de servei sí. i trenca famílies, sí, famílies per completes. Sí, però al complet, al complet. I, clar, és doncs, un poc que servisca este, este testimoni teu per a, per a mantenir aquesta alarma afrontar les, a les sectes. Moltes no, gràcies no, es per estar amb nosaltres. A vosaltres. Ja ho sabem, volíem aprofitar aquesta experiència de Clara Ramí de Veïna d'Oliva, que encara la seva germana, una de les seues germanes, eh, des de fa més de 25 anys no la veu perquè continua dins d'aquesta secta que està en el Palmar de Troia, Iglesia Palmariana de la de los Carmelitas de la Santa Faz en, en Sevilla. Nosaltres eh, esperem demà així sí, al magazín de Teresa Fort a l'hora de sempre, si ho desitgen, ja sabem on trobar-nos.